Quina cara llima té el cavaller, se'm fa gre l'estómac sempre que el veig. L'home perfecte seria aquell que estigués al mig de Benedicte i ell. Bon peu, bona cama i diners a la bossa, seduirien qualsevol cosa, però l'un és més que un ninot de palla, és com una estàtua que no diu ni... L'altre pareix fill de la meua xatxa que xi-xi-xi-xatxa-xi-xi-xi-xi. L'un és més que un ninot de palla, és com una estàtua que no diu ni... L'altre pareix fill de la meua xatxa que xi-xi-xi-xatxa-xi-xi. A la vaca maleïda, Déu li'n dona banyes curtes, però si és massa maleïda, no li'n dona ni per ungles. Si Déu no em vol casada, mercè que imploro agenollada. Senyor, jo no podria patir un marit amb tota la barba. Preferiria posar-me al llit amb un munt de llana.